Sí. Després ha dit que en el codi que posem aquí, l'altre codi que serà... Clar. Que posi el de... No, aquí no. Això anava aquí. El número... Això és l'etiqueta que anirà en el llibre. Però tu m'has dit, posa això i seguit 528, 527 que sapigués.
Que si feia por el vermell, saps? Ah, molt maco. No, depèn de quants colors, depèn de com els poses, no? És maquíssim, m'agrada. Bueno, m'agrada no, llavors m'hauria de fer així com... no sé, que la gent... Està preciós, eh? Pesar una mica i llavors així com si fos gespa. Sí, sí. Una mica infantil, però... bueno. I llavors acaba de perfilar els personatges i les esteles que... i que acaba tot. Està bastant avançat. Molt maco,